Hola, bon dia. Benvinguts de nou a la classe de química. Aquest és el darrer vídeo d'una sèrie de 4 vídeos en els quals hem après a formular química orgànica, compostos senzills. Avui els dos grups funcionals que estudiem són grups funcionals que contenen nitrogen. Fins ara havíem estudiat un seguit de grups funcionals amb oxigen. Avui n'explicarem dos que contenen nitrogen, les amines i les amides. Fixeu-vos, aquí he escrit la configuració electrònica del nitrogen. El nitrogen és un element de la taula periòdica que té 7 protons i 7 electrons. Per tant, la seva configuració electrònica és US2, 2S2, 2P3. Per tant, a l'última capa o capa de valència, 2 més 3 té 5 electrons de valència. Per tant, el nitrogen, quan el dibuixarem envoltat d'aquests 5 electrons. 1, 2, 3, 4 i 5. Aquí, com a exemple, us he posat la que segurament és la molècula més famosa, més coneguda del nitrogen. Quan el nitrogen s'uneix amb 3 hidrògens, forma l'amoníac. Fixeu-vos com el nitrogen d'aquesta manera aconsegueix complir la regla de l'octet. Té 2, 4, 6, 8 electrons al seu voltant. La molècula d'amoníac és una molècula de química inorgànica, no és una molècula orgànica, ja que no conté carboni. Però aquesta molècula, d'alguna manera, és la base per entendre les amines, que són aquest grup funcional en el qual el nitrogen s'uneix amb cadena de carboni. Fixeu-vos que en les amines ens hem d'imaginar com si en l'amoníac algun d'aquests hidrògens hagués estat substituït per una cadena de carbonis. Existeixen 3 tipus d'amines, les primàries, les secundàries i les terciàries. Anem a estudiar-les totes una per una. Les amines primàries. Fixeu-vos, en les amines primàries, si jo us dibuixo aquí l'estructura de l'hèlix de l'amoníac, us heu d'imaginar com un dels hidrògens és substituït per una cadena de carbonis. Per exemple, anem a substituir-ho per una cadena que només contengui un àtom de carboni. La fórmula que ens quedaria seria aquesta, vaig a resumir-la. Seria CH3 NH2. Com que només hi he posat un carboni, utilitzaré el prefix metil. Metil amina. Aquest seria el nom d'aquesta molècula. Aquesta amina seria primària perquè només hem substituït un hidrogen. Què passa quan substituïm dos hidrògens? Doncs fixeu-vos, tenim la mateixa molècula de base d'amoníac, anem a fer una amina secundària. En les amines secundàries substituïm dos dels hidrògens per cadenes de carboni, en aquest cas cadenes d'un àtom de carboni. Per tant, el que tindríem aquí seria CH3, NH, CH3. O si vosaltres voleu, fixeu-vos com això també es podria escriure d'una altra manera que potser seria més clara i més entenedora. CH3, N, CH3, hidrogen. I aquesta seria una amina secundària, el nom que li donaríem seria dimetil amina. La podríem escriure així, o fixeu-vos que també, si la voleu escriure d'una manera més senzilla, podria quedar escrita així. CH3, NH. CH3. I per últim, les amines terciàries. En les amines terciàries, tots 3 hidrògens, 1, 2 i 3, han quedat substituïts per cadenes de carboni. Ja que estem posant l'exemple de només un àtom de carboni, us posaré aquest exemple. Aquest exemple seria la trimetil amina, perquè tots 3 hidrògens han estat substituïts i per tant es tracta d'una amina terciària. Tot seguit veurem algun exemple més d'amines perquè veieu què és el que passa quan els hidrògens que substitueixen són grups de cadenes de carboni diferents. Fixeu-vos que aquí tot eren metils, tot eren d'un carboni. Anem a veure què passa quan aquestes cadenes no són del mateix nombre d'àtoms de carboni. Anem a resoldre doncs aquests exemples que tenim aquí d'amines. La primera amina és una amina primària. Pentil significa que hi ha 5 carbonis i la funció amina. Doncs anem a resoldre-la. CH3, CH2, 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 1, 2, 3, 4, el 5è carboni i el grup amina. En aquest cas una amina primària perquè només un dels 3 hidrògens de l'amoníac ha estat substituït per una cadena amb carbonis. El segon exemple, N-metil, etil, amina. Fixeu-vos, aquest metil indica que hi ha una cadena d'un carboni, aquest etil indica que hi ha una cadena de 2 carbonis, per tant es tracta d'una amina secundària, en el qual de les 3 posicions del nitrogen, 2 han estat substituïdes. Fixeu-vos, si posem per exemple aquí enmig l'amina, per una banda tindríem una cadena d'un carboni, que seria aquest metil, i per l'altra banda una cadena de 2 carbonis, CH2, CH3, que seria l'etil.
Aquí encara faltaria afegir-hi el darrer hidrogen per completar la amina. Fixeu-vos que en lloc d'utilitzar un localitzador s'utilitza la lletra N majúscula per indicar que aquestes cadenes de carboni estan directament enllaçades en el nitrogen. Aquest sistema s'utilitza per les amines secundàries, com aquesta i aquesta, o per les amines terciàries, com el tercer exemple que veurem resolt. Anem al següent. N-etil, recordeu que etil vol dir 2 carbonis, butil, que vol dir 4 carbonis, amina. Per tant, col·locarem el nitrogen a banda i banda cadenes de carbonis. La primera de 2 carbonis, per tant, CH3, CH2, i l'altra cadena de 4 carbonis, 1, 2, 3 i 4. I per acabar la molècula ens faltaria afegir-hi l'hidrogen. Fixeu-vos que el nitrogen, recordeu que d'alguna manera us heu d'imaginar com si fos l'amoníac en el qual aneu substituint o bé un nitrogen, o bé 2 hidrògens, o bé en el cas d'una amina terciària, els 3 hidrògens. Aquesta seria un bon exemple d'amina terciària. Fixeu-vos, etil, que serien 2 carbonis, metil, 1 carboni, butil, 4 carbonis i amina, amb aquests localitzadors N per recordar que aquesta amina està substituïda al nitrogen, és a dir, que aquestes cadenes de carboni s'uneixen directament a sobre de l'àtom de nitrogen. Per tant, si situem el nitrogen enmig, totes 3 posicions seran substituïdes per cadenes carbonatades, una de 2 carbonis, CH3, CH2, una altra de 1 carboni, CH3, i l'última de 4 carbonis, 1, 2, 3 i 4. Evidentment, és indiferent en quina posició situeu cadascuna de les cadenes. Aquests grups, evidentment, serien intercanviables. I finalitzarem la classe d'avui explicant aquest darrer grup funcional, les amides. Fixeu-vos que en aquest grup funcional el carboni s'uneix amb un doble enllaç amb l'oxigen i a continuació amb NH2. Per l'altra banda, fixeu-vos com estaria unit a la cadena de carbonis. Això ho podríem resumir d'aquesta manera i per anomenar aquesta substància o aquest tipus de molècules utilitzaríem aquest acabament, l'acabament amida. Molt bé, doncs primer exemple, butanamida. But significa 4 carbonis, per tant hauríem d'escriure 1, 2, 3 i el quart carboni és el carboni on situaríem el grup funcional amida, que ho podríem escriure d'aquesta manera o, evidentment, si ho volem escriure en una versió més reduïda, doncs ho podríem escriure també d'aquesta manera i representaria la mateixa molècula. Següent exemple, hexanamida. El mateix, en lloc de 4 carbonis, ara tindrem 6 carbonis. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Per resumir aquestes molècules que són tan llargues, un recurs que moltes vegades s'utilitza és el d'escriure el nombre de vegades que repeteix el grup CH2, en aquest cas 1, 2, 3, 4. 4 vegades el grup CH2, CO, NH2, i totes dues representarien la mateixa molècula, la molècula d'hexanamida. El següent exemple té una petita variació. Fixeu-vos que no diu propanamida, sinó que diu propandiamida. Fixeu-vos en aquesta partícula d'aquí. Prop vol dir 3 carbonis, di vol dir 2 vegades el grup funcional amida. Per tant, 2 amides. L'amida és un grup funcional que sempre està en l'extrem de la molècula. En aquest cas, en tots 2 extrems de la molècula, a l'esquerra i a la dreta. Fixeu-vos que en aquest cas, aquest exemple, ens quedaria de la següent manera. 3 carbonis, 1, 2 i 3, i en tots 2 extrems de la molècula, tant en l'extrem de la dreta com en l'extrem de l'esquerra, ens quedaria escrit el grup funcional amida, el carboni del mig, CH2. Per tant, fixeu-vos, H2N, CO, CH2, CO, NH2. Per últim, per finalitzar, 2-metil-butanamida. Fixeu-vos, butanamida significa que hi ha 4 carbonis i té en un dels carbonis una ramificació, un radical. Comencem amb la part final de la molècula, butanamida. Això significa que hi ha 4 carbonis, 1, 2, 3, 4, i en l'extrem de la molècula la funció amida.
En la posició número 2 li penja un radical metil que, per tant, només té un carboni. Quina és la posició número 2? Aneu amb compte, no heu de començar a numerar per aquí, perquè el grup funcional, en aquest cas l'amida, està en aquest extrem. Per tant, hem de començar a numerar per aquest extrem, per atorgar al grup funcional la numeració més baixa possible. En aquest cas, 1, 2, el carboni número 2 és aquest, en aquesta posició estaria el metil situat. La resta de carbonis, amb 3 hidrògens, amb 2, amb 1, i d'aquesta manera ens quedaria escrita la fórmula de la 2-metil-butanamida. Bé, doncs fins aquí la classe d'avui, en la qual hem explicat les amines i les amides. Espero que us hagi quedat tot molt clar i recordeu que aquest és el darrer d'una sèrie de 4 vídeos en el qual hem donat una petita introducció a tot el món de la formulació i nomenclatura de química orgànica. Espero que us hagi estat útil i fins la propera!